Vaig néixer el 18 de febrer de l'any 1906 a Figueres, d'una família molt modesta. El meu pare era fuster i la meva mare modista. Es varen casar junts i no tenien diners per fer un viatge de nuvis, però havien de sortir de Figueres perquè es havien casat i havien de fer una cosa o altra, i decidiren anar a Girona amb el tren i s'emportaren un cafè, un menjar fred, una mica de llonganisses i de coses fredes i pa, i van assentar-se en aquells bancs que hi havia a la devesa de Girona. I a cap de 2 hores ja va haver acabat el viatge de nuvis i se'n van tornar a Figueres, per a part. El meu pare era nascut a Figueres, de fill i de besavi figuerencs, empordanesos. Sembla, i això no s'ha pogut confirmar, que hi havia hagut un cognom de Miravilles al segle XIII o XIV, que era escultor i havia fet un Crist negre. Això jo vaig intentar buscar-ho i no ho vaig poder confirmar. La descendència de Miravilles hi havia 2 branques, una empordanesa i l'altra de Manresa. Hi havia un Lluís Miravilles, si us en recordeu, que parlava per ràdio molt bé. Doncs aquest és un cosí germà meu, però germà potser ell d'un fill i jo ell d'un net i jo d'un fill. Però tanmateix la nissaga dels Miravilles es dividia entre Figueres i Manresa, encara que possiblement és més arrelada a l'Empordà que a la comarca de Manresa. Amb en Lluís Miravilles vam quedar sempre molts amics i molt cordialment ens consideràvem amics i jo de tant en tant al telèfon. Punt, descansem. Es deia Sara Navarra i Vecchio. Vecchio és un cognom italià. Jo després he fet busques del meu passat i m'estranyava el nom de Navarra, que em semblava un nom castellà, i així és, efectivament, però és que és un nom sefardita, de manera que la meva mare era filla o neta d'un jueu. Ara ella no sabia ni que eren els jueus, ni tenia idea de res, però el seu pare, que es deia Navarra, era un home molt curiós, perquè havia estat un gran aventurer, i se'n va anar, amb el que tenia de família, se'n va anar a Uruguai, a la caça de l'avestrús, perquè aleshores l'avestrús era un animal que feia aquelles plumes, i naturalment eren cares, i va guanyar diners relativament a Uruguai. I va tenir molta família, molts germans i germanes, entre elles 2 que eren bessons i bessones, que es deien noms molt curiosos per l'època, perquè la meva mare es deia Sara, una altra es deia, com es deia aquella que... Bueno, uns altres es deien Ezequiel, uns altres es deien Teodomiro, i un altre Palmira, tots noms que són noms de sefardites. Ara bé, la meva mare heredà certament aquest afany de superació que té el sefardita, que té el jueu, que volen dominar, que volen sortir de l'anomenat i crear, són creadors els jueus. És la raça que ha tingut més savis i més filòsofs i més artistes. Als Estats Units
ha estat la raça que ha fet més vital i més dinàmica la societat americana. I a Alemanya un punt van matar els jueus, no ha sortit cap pintor, ni cap filòsof, ni cap artista. L'Alemanya nazi era absolutament res en el pla cultural, perquè havien matat o destruït els jueus. I aquesta mare meva, per una d'aquestes coses tan curioses del destí, malgrat que nosaltres, som una família molt modesta, em va fer entrar a la gimnàsia rítmica, que llavors hi havia, si us en recordeu, en Llongueres, a Barcelona, i en Llongueres va venir a Figueres i va fer una associació de la gimnàstica rítmica. I jo, que tenia 4 o 5 anys, i la meva germana, vàrem anar a fer la gimnàstica rítmica, que és molt curiós, això. Per altra banda, sí que és curiós, per altra banda, es va fer estudiar francès amb un professor que es deia Reixac, que això devia tenir 4 o 5 anys, i la meva germana 6, i la meva germana li va fer estudiar el piano, perquè ella volia que sapigués el francès i que toqués el piano. Reposem. Amb arrels que van fins al segle XIII, i uns Navarra que també són molt antics, perquè hi ha molts navarres a la província de Girona, de l'Empordà. A Figueres n'hi havia 2, que esclar, uns que es deien Navarra de primer nom, que també eren botiguers i tenien diners i s'arreglaven. Doncs, a Cat Miravilles, malgrat ser fill net d'un jueu, tenia la veu bonica, sabia cantar bé, i quan jo tenia 6 anys, mossèn Lleis, que era l'organista de la parròquia de Sant Pere de Figueres, va saber que jo cantava, perquè cantava cançonetes amb en Llongueres, i va dir si jo volia passar un ensaig per cantar l'Al·leluia, que era el Resurrexit Sicut Dixit, assenyalant que havia Jesús, que havia Jesús, i aleshores van tenir que jo tenia molt bona veu, i van decidir que jo cantés l'Al·leluia vestit d'àngel, amb una corona de plomes, amb una palma i amb un vestit blanc amb ales. I vaig cantar l'Al·leluia, malgrat que el meu pare era republicà i federal, i ja mig separatista i bastant social avançat, perquè la família va quedar molt honrada de pensar que havia pensat en mi. I ho vaig fer tan bé, aquí tinc documents que ho diuen, diu el Jaume Miravilles se lució, que el vaig cantar 3 anys seguits. Ara, l'extraordinari del cas, en el sentit meu de precocitat, que jo he estat molt precoç, és que ens donaven un duro per cantar l'Al·leluia, 5 pessetes, i després ens convidava el rector de Figueres, ens convidava a dinar a casa seva, com a premi suplementari. Però el meu pare va dir, bueno, això no, això seria anar massa lluny, de manera que el duro sí, però anar a casa del rector no. I aleshores jo vaig guanyar un duro, que devia tenir 6 anys tenia jo. Allò es veu. Sí, ja es pot recordar, al de 6 anys, després 7 i 8, perquè vaig tenir 3 anys. I si no vaig poder cantar més als 8, és que vaig canviar de veu, perquè ja vaig tornar un nen gran, però sobretot perquè ja estava ronc de cantar la Marsellesa i els Sigadors, perquè ja era separatista i d'esquerra, a 9 anys. Aleshores, què faré d'aquest duro? Tenia grans projectes jo amb aquest duro, perquè, esclar, a casa meva me'n donaven 5 cèntims i 10 cèntims. Va venir precisament un dels nebots, fill d'una germana de la meva mare, va venir de l'Argentina i va estar uns mesos a Figueres entre nosaltres. I perquè veieu com era la vida,
què costava la vida. Ell volia menjar cireres, que eren molt bones, que eren molt cendres, i les cireres es compraven per 5 cèntims, et donaven una panera plena, i aquest nen que li agradaven molt les cireres et demanava constantment. I els meus pares van trobar que era un abusón, i ell plorava i deia: sí, tio, 5 paperes. Volia dir peres, i li compraven una altra vegada una paperina de cireres perquè els mengés. Per tant, era, com veus, tot un canvi de valor adquisitiu de la moneda tremendo. Però, esclar, un duro de molts diners. I com ja us dic, jo tenia diversos projectes. Em volia comprar una pilota de futbol, em volia comprar uns guants de boxeig, perquè això també he boxejat. Però finalment em vaig decidir i vaig comprar un llibre que costava exactament un duro, que es titulava La vida heroica de Narcís Monturiol, que era el descobridor del Ictíneo, del submarí, i que té a Figueres un monument fet pel gran escultor Casanovas, i amb una cosa molt sòbria, és molt bonic aquell monument. I aleshores, les 5 pessetes, esclar, es va quedar estranyat el llibreter, que era en Canet, aquell famós Canet de Figueres, i va dir: home, són molts diners per tu per casar-te, per gastar-los tots en un llibre. Jo vaig dir: no, jo vull aquest. I realment me'l vaig quedar i vaig llegir-lo, i vaig ser des d'aleshores un entusiasta de Monturiol, perquè Monturiol, a més de ser un escriptor i un home que havia inventat, perquè va ser veritat que l'havia inventat, però esclar també hi havia altres que ho havien inventat, perquè els invents generalment fan diversos països, uns abans que els altres, però Catalunya no va saber fer reviure aquell monument, perquè va ser després un que es deia Peral, però de fet era molt més lluny aquest. I ara jo tinc llibres sobre això, en què es demostra que el Monturiol va ser l'autèntic, que va ser abans que tots els altres, encara que després ho vinguessin. Descansat. Que ja m'espera. Sí. Als 10 anys vaig entrar al batxillerat de Figueres, perquè allà hi havia un institut de segon ensenyament que donaven el batxillerat, que durava 6 anys, de 10 a 16, i vaig entrar al batxillerat. És important també conèixer això, perquè el president, el rector de la segona ensenyança, el que era l'amo de l'ensenyament, era el Gabriel Alomar, que era el famós Gabriel Alomar, republicà, federal, que després va ser ambaixador i gran escriptor, i aquest era el meu professor de català, de gramàtica i de sintaxis. I és allà que vaig conèixer que va venir Dalí, que va venir el mateix curs que jo, encara que ell era una mica més gran que jo. En Dalí té 1 any i 8 mesos menys que jo, però ell havia anat a los hermanos de la doctrina cristiana, i jo vaig anar a los hermanos maristes, perquè encara que Barcelona, que Figueres fos republicana i federal, al moment de posar a estudiar els nens, la gent una mica burgeseta s'estimava més que anessin amb els hermanos maristes, perquè ensenyaven millor que el mestre de Figueres. Havies de pagar una mica, però... I la meva mare sempre, no, allà on sigui més eficaç. I vaig entrar l'any, doncs, que devia ser l'any 16, l'any 1906. Bueno, vaig entrar a l'Institut de Figueres i vaig conèixer en Dalí, i d'aquí ve la nostra amistat gran. I també és interessant que sapigueu que aleshores que en Dalí doncs, no sabia ni sumar, ni restar, ni multiplicar, ni dividir. El seu pare, com que jo vaig guanyar sobresaliente, el seu pare em va dir si podia anar a casa seva
ajudar-li a estudiar l'aritmètica, i jo anava cada dia a Can Dalí, quan vivien en aquella casa que donava a la plaça de la Palmera, a ensenyar-li les 4 operacions elementals que, per altra banda, no les va arribar a saber mai. En Dalí va passar el batxillerat sense saber sumar, ni restar, ni multiplicar, ni dividir, i mai més ho ha sapigut. Després jo vaig dir que ell tenia una aritmètica especial i que la unitat per ell no era l'1, sinó $10.000, que tot el que no fos $10.000 a més ja no li interessava, perquè havia de fer masses comptes. 3.274, per exemple, li feia rodar el cap, no sabia què volia dir allò, havia de ser un número, uns zeros, i el mínim que demanava pels quadres que feia, precisament perquè no sabia aritmètica, era 10.000. Bé, doncs, aleshores allà hi havia una família molt coneguda de Figueres, molt brillant, que era la família dels Xiraus Palau. El seu pare era un procurador, que era molt ric perquè era un dèspota, era una mena de senyor feudal que ajudava amb els plets que tenien els pagesos, però els hi posava unes factures tan grosses que llavors ells acceptaven que fos pagat amb una part del terreny, i va arribar a tenir una fortuna, i tenia 4 fills brillantíssims. Hem de dir 5, però el primer era un minusvàlid, però un minusvàlid total, que Figueres ningú sabia que era aquell noi, el tenien amagat perquè feia por, era un desordre, però els altres van sortir brillantíssims. Hi havia un que es deia Josep Xirau, que va ser professor de dret polític a la Universitat de Sevilla, l'altre que es deia Joaquim Xirau, que va ser un gran filòsof, que va anar a Mèxic, va morir perquè per salvar el seu fill, que anava a matar-lo un tramvia, va donar una empenta al fill, i el tramvia el va matar en ell, i el seu fill, que ara ha vingut aquí a Barcelona i que ha guanyat un premi, que és un gran filòsof, era el fill d'aquest Joaquim que jo coneixia. Ara bé, el seu pare va voler, hi havia d'ambaixador, de governador a Barcelona, el que després es deia Osorio i Gallardo, que era un home molt respectable i molt amic de Catalunya. I el senyor Xirau, pare, en homatge a Osorio i Gallardo, va finançar un seminari que es deia Studium, que estava dirigit pel Dalí, i que també col·laborava un xicot que va ser després el rector, el dirigent de l'institut, que es deia Ramon Reig, aquarel·lista molt bo, i aleshores fèiem articles nosaltres a Studium, i ens posàvem no l'edat, sinó el curs que seguíem al batxillerat. De manera que jo deia alumno, en castellà això era, alumno del segon any de batxillerat. I Dalí feia un article artístic, i ell director artístic, que feia uns dibuixos preciosos, i tot això ja ha estat recuperat en els diferents llibres que han sortit sobre en Dalí. I jo feia una cosa científica, perquè jo tenia el sentit científic, i el meu primer article es titulava Los hermanos Montgolfier, que són els inventors del globus. Aquella època la política a Barcelona i a Catalunya era molt activa, i a Figueres també, l'Empordà encara més, i nosaltres organitzàvem manifestacions. Aquests nois d'en Xirau Palau, que li deien els Xiraus Palaus, que era el nom que donaven a la cosa per tancar la samarreta, en deien Xiraus Palaus, perquè tothom portava d'aquestes coses a Figueres, i la meva mare feia les samarretes blaves, que se'n deien la samarreta de Can Miravilles. I després, precisament per això, quan va venir les jornades de setembre i després de la Guerra Civil, jo anava sempre amb una samarreta Miravilles amb Xiraus Palaus. Tot això és veritat, encara que sigui mentida.